Molts clubs de la Lliga Espanyola recullen al seu escut les formes pròpies de l'heràldica medieval. Amb una forma plana a la part superior i un final punxegut ens remet als escuts que duien els cavallers medievals. Són exemples d'aquesta tendència l'escut de l'Atlètic Club de Bilbao, el Sevilla o el València. Una altra forma pròpia de la tradició medieval és el clàssic escut rodó. El Racing de Santander, el Depor o l'Espanyol han heretat aquesta tradició. L'escut del Futbol Club Barcelona no s'inscriu en cap d'aquestes dues formes, però conserva dos elements propis de l'heràldica catalana, com la Creu de Sant Jordi o les 4 barres catalanes. A partir dels anys 20, un cop consolidat un disseny propi, la manca de normativa pel que fa al disseny i estructura de l'escut fa difícil establir quin és el model oficial i quin no. De fet, ens trobem en una època relativament amateur, on la identitat gràfica del club no és gaire sòlida i les representacions de l'escut responen més a les inquietuds de l'autor que no pas a una normativa. Així, són els corrents artístics del moment els que marquen la lenta metamorfosi en el disseny de l'escut, passant de les formes arrodonides i ornamentades del modernisme a les línies més simples i austeres del racionalisme. Després de la Guerra Civil, el 1941, les noves autoritats franquistes obliguen a canviar les 4 barres catalanes per les 2 de l'escut de la ciutat. A més del nom de l'entitat, que perd la seva forma anglesa de Futbol Club per la de Club de Futbol Barcelona, tot plegat amb una clara voluntat d'espanyolitzar el símbol de l'entitat. A l'any 1949, amb motiu del 50è aniversari del club, el Barcelona renova el seu escut. La proposta d'adoptar de nou les 4 barres va ser acceptada pel règim franquista, tot i que es va incloure el D a les sigles de forma oficial. Posteriorment, l'any 1960, el D desapareix i l'escut adopta unes formes més relaxades i arrodonides que recorden l'estètica dels 60. No serà fins l'any 1974, amb la celebració del 75è aniversari, que es recuperarà la denominació original de l'entitat, FCB. L'any següent, l'any 1975, s'estableix definitivament l'escut que fins l'any 2002 ha representat l'entitat, i destaquen les puntes, que perden la forma punxeguda, i una certa estilització de l'espai interior, que s'amplia i guanya en nitidesa. Este escudo alrededor es negro y por dentro es como mostaza, color mostaza. La del de l'esquerra o de la dreta, no sé on és, crec que és a l'esquerra, és una creu de color vermell. És la cruz de Barça. No, la cruz de Sant Jordi. Un cavaller que mata dragons i és molt valent. La bandera d'aquí. Groc i vermell, groc. I al Barça azul fort i granota. Pero granota. Abajo una pelota. Una pelota y los colores del Barça. Ahí abajo, donde están las rayitas. Abajo están las rayitas de color azul muy fuerte rojo. y rojo. Una pelota ahí. Medio las letras. Letras. Fútbol Club Barcelona. ¿Lo sabes? La forma actual de l'escut correspon a l'adaptació que l'any 2002 va fer el dissenyador Claret Serrahima. En trets generals, ens trobem amb un disseny on les línies són més estilitzades per potenciar una línia més senzilla. Un altre dels elements importants és la normalització del disseny, definint uns colors i formes molt concrets, per tal que arribi amb la màxima claredat i eficàcia a tots els públics que es relacionin amb la institució. D'altra banda, s'han suprimit els punts que separaven les inicials del club. El nom s'ha abreujat i s'han reduït les puntes per facilitar la reproducció en tots els formats
que la identitat corporativa de l'entitat necessita. Element d'identificació blaugrana, l'escut del Futbol Club Barcelona s'ha convertit amb el pas del temps en una icona de la nostra societat. La seva constant representació en tota mena de llocs i objectes l'han convertit en un dels logos més fàcils de reconèixer de l'actualitat i, de fet, no és difícil trobar la famosa olla per tota la ciutat de Barcelona i a les principals capitals del món.